bones! Doncs benvinguts a la segona part De la màquina aquesta. Exacte, l'altre dia vam obrir el Volem regal, iniciar. diguéssim, Han vingut els Reis, han vingut els Reis! i ara l'hem muntat. Aurora, hem vingut els reis? Bueno, què passa? Estic amb al·lèrgia i tinc els destapats. O sigui, la vida és molt dura, jo m'estic fred. I tant, Però bueno. i tant que és dura la vida. Doncs res, doncs us expliquem una mica, ho hem muntat, això ens ha agradat molt perquè tal qual així ho pot guardar la criatura, ho pot guardar a l'estanteria i ho hem vist molt pràctic. O en el despatxet que tingui per fer els deures, doncs allà. Exacte. I és petiteta, que fa un pam... Sí, un pam Un pam, ja, sí. no arriba a 2 pams. Aleshores, aquí, per les enganxines aquestes que es poden pintar, es posen i es treuen aquí, tens el rodillo posat. Aquí, el que nosaltres, aquí anaven aquestes, us en recordeu dels brillantets aquests? El que passa que nosaltres, que som gent molt pragmàtica, normalment, l'Aurora, se'n va al todo 100, que ja no es diu todo 100, però què és el todo 100? I en compra d'aquestes perquè, primera, es guarden millor, no se t'escorren per tot I arreu. després ja tenen pegamento elles soles i és més fàcil. És més I ja pràctic. està. Llavors el que faig és de tant en tant veig alguna botiga que tanca i arraso Exacte. directament. I ens dura molt, perquè ja et dic això, fins i tot ho podeu tenir tallat i que ho vagin agafant cada vegada un. És més controlable que no la cosa Aquestes aquesta, que van caient. Sí. De com jo també. que després en trobes per tot arreu, és un desastre. Aleshores, aquí, a mi m'ha agradat molt aquesta cosa perquè és com per deixar els papers decorats aquests, aquí, és l'emmagatzematge, i després aquí, mira, la giro una mica, i aquí pots deixar els washi tapes aquests, El cero de colores. exacte, els que no fas servir, i després aquí tenim col·locats de costat, i tal com els vas traient aquí, espera, ara em torno a posar de costat, Vas traient, vas pintant i vas trencant. I ja està. pintant o posant enganxines o el que vulguis. Després, aquí tens per colors, per posar els retoladors que et donen. El que passa que jo per fer aquest vídeo, clar, això està molt bé i et donen superfantàstic, però nosaltres ens hem agafat retoladors dels nostres. D'aquests. Exacte. I Ens hem agafat la bateria dels nostres perquè sí, està molt bé, però carai, una mica més de varietat colorida. Exacte. Després, aquí té per guardar, això es diuen les carpetes d'embossing, que en castellà es diu repujado. Ara després cercarem la càmera, que l'altre dia del vídeo no ens va sortir, vale? Sí, no es sí. va veure. Després ho veureu i aleshores la cosa, clar, això té com un repujado, vale? Fa com el relleu. Fa un relleu, poses paper, tanques, tiqui-tiqui-tiqui. Exacte, però és que això a més vem un altre accessori, que després ara quan fem el... Vem l'altre accessori, que és aquest... Això els anglesos li diuen foil, que no sé què és. Vull dir, és un paper que és com així. Com de fumar. Sí. Bueno, políticament no gaire correcte, però és que és així, ja està. És que clar, seria com paper d'alumini, però no és paper d'alumini, això és paper, veus, així iridescent, és molt amunt. Iridescent. Aleshores, el que anem a fer primer és, això passa a la carpeta justa, vale? O sigui, el paper així, pam, no passa, que nosaltres tenim una màquina d'aquestes grosses i ens passa. Aquí no. Aquí hem de tallar arran de carpeta. Aleshores, posem així... O tallar un tros de paper si vols. Sí, ja, però vull dir que l'has de tallar a la mida. Nosaltres ho tallarem així, encara que sigui una mica putre, perquè després jo he vist que pots tallar els dibuixets un cop els has fet. Sí, o si no, vull aquest dibuixet, talles un tros de paper pel dibuixet aquest i ja està. Exacte, sí, però nosaltres ho anem a fer-ho tot. Aleshores, aquí, diguéssim que hi ha una part que està com en negatiu i l'altra part està com en positiu. Tu sempre negativa, nunca positiva. Aleshores, jo en la part que està positiva, diguéssim, li poso el paper amb el dibuixet mirant cap a dalt. I a damunt hi poso... El foil. Sí, la cosa aquesta, vale? La de l'escrapbooking és ella, jo. Aleshores, tanco carpeta. Vinga, que no se m'arrugui el paper, que aquest paper s'arruga de mirar-lo. Trec tot això perquè ara no em serveix. Ara, poso això per aquí dintre i ara el que faig és amb la rodeta aquesta
rodo, costa una mica perquè clar, això el que fa és que premsa. Bueno, això passarà quan vulguem o quan nosaltres vulguem. Ara, aquí. Això es posen fortes, les criatures, ja t'ho dic. I ara anem a veure com ha quedat la cosa. A veure què tal. Sortim. Ai, jo pensava que s'enganxava, no s'ha enganxat. Ha quedat el repujado. Però no, clar, com que hi ha dos papers... És que hi ha uns altres papers que tu ho poses i queda enganxat. A veure, si ho fem amb el... que passa que quedarà... Espera, ho fem així, a veure com queda amb el paper aquest foil, o com carai es digui. Igual per això gustava de passar... No, costa igual. Costa igual. Nosaltres provem les coses perquè després vosaltres no les hagueu de provar. Exacte. Aquí, ara sí, ha quedat el repujado aquest, ara després l'acostarem. Aquí, a veure si s'arriba a veure, si no després l'Aurora que li tregui una foto. Oh, però jo pensava, i ara el paper el fem a part. Espera't, no, que el posi en el lloc que toca, si no. Vale, aquí. I ara... Bueno, aquest també ho fem així per fer la prova, o sigui... Ah, vale, mira, veus? El poso per aquí, per on va la fletxa, però això posis per davant o per darrere, nen, això costa un imperi, Això no sé jo, apunteu les criatures al gimnàs per poder fer... Que vinguin aquí a Pujatera, ja veuràs tu. Sí. Vale, ara sí. Ha quedat aquesta no ha quedat tan bé, perquè aquesta ha quedat com duplicada, però sí. Bueno, doncs res, farem una cosa. Ara canviarem la càmera de lloc i amb aquest... això també... La llibreta blanca? T'envien la llibreta, però quan se t'acaba tu pots fer llibretes, targetes, el que et surti del nas. Agafarem una pàgina d'aquestes i amb tot el material aquest farem com una pàgina aquí de... Ara està molt de moda fer aquestes coses de positiu i tal. Què, és veritat? Anem a acostar la càmera. Que a mi això del positivo i el d'això... Siempre negativa, nunca positiva. No és qüestió de negativa o positiva. És qüestió de que tot és tan flower power. Es que no sale de dentro. Clar, nosotros las cosas que nos surten de dentro... I com que és molt fals, doncs no me sale. Sí, exacte. No me sale. Exacte. Ja està. No sale de dentro. Teníem un invent que anava molt bé, però el mòbil pesa massa i no ens aguanta. O sigui que ho farem plan B. O sigui que jo fent de trípode. Ala, pues ara vaig. A veure, el trípode s'acerca. El trípode... Veni cap aquí. Pues aquí tens això. Vas pintant. Molt mona, ella. Aquí així. Hola. No té més misteri, vale? Després ja farem una altra. Doncs ara pues, aquí he posat la pegatina, l'ha pintat i ara la posa aquí. Sí, que es pot també pintar, però nosaltres, mira, posem pegatines aquí, tu. Enganxines. Ai, sí, enganxines. Stickers. Pegatines. Stickers. Espera. Tallo. Tisores. Tisores. Amb la supervisió d'un adulto. Amb la supervisió de l'adulto. I ara, mira, agafarem aquest paper així, i això que ens hem oblidat de dir-ho abans, que són els estèncils. Aquests estan fets, són molt fàcils de fer funcionar. Tu els col·loques aquí damunt, apretes que no marxi la cosa, diguem-ne, i després, ara no s'ho he deixat però per exemple, fas aquí el ratllo. Rayo McQueen. Fas el ratllo... Pintes per dintre, tal i qual, fas com, bueno, fas servir de plantilla i aquí quan ho tens fet, patapam. Ja està. Això són com les regles aquelles que teníem quan érem petites, sí. Que eren els emojis aquells i així, amb les números i les lletres. Sí, la versió moderna. O la versió moderna. Que nosaltres érem els com es diu això? Precursors dels emojis, amb les plantilles aquelles. Precursors. Precursors a què fas? Vale. I ara mira, anem a muntar la pàgina. Poso només les manos, Sí. Ai, em sento ara Art Attack, tu. Mira, posarem aquests de Only Good Vibes. A veure, això és... Això no és pegatina. No, això és cartró. Això és cartró.
que tú puedes! Ai, sí, vinga. Aquí, a poc a poc, És un paper, sí. com les gallines, a poc a poc, a poc a poc. Aquí, vinga. Fixeu-vos aquí amb la cara. Amb cara de... És que aquestes coses de cartó a vegades... Vale, ara mira, el pagamento, El pagamento. Toca't el nas. Only Aquí. good vibe. Pagamento. Only good vibes. Aquí posem pegamento d'aquest, cola de barra, que va molt bé, Que va incluïda. que tot ho arregla. Sí. I si no la que tingueu a casa, Exacte. tampoc. Sí, el que hem vist és que no té... O sigui, el que et donen de més a més, diguéssim, en principi no hi ha molts més models, d'acord? Aleshores, bàsicament, és que tu després pots comprar-te coses a part, El todo 100, el todo 100 o el todo el que sigui. que seria, diem, una altra cosa. Ens diran, ai, és que això no s'ha de dir així perquè s'ha de dir d'una altra manera. Sí. Pues todo 100. Exacte, el todo 100, que ja no és todo 100, però que segueix sent el todo 100. Jo ja podré, això, obrir-ho, sembla que no passarà, però passarà. Vinga! 3 Mar. años después. Ara. Es que, com que no sé com ho fan, lo del 3 años después, pues ho dic jo. 3 años después. Aquí. Ai, m'he Ara. perdut. Espera, que aquí Ara, la gravadora va a la és que m'ha barra. costat tant que ha sigut terrorífic, això. Vale, aleshores, mira, posarem corazoncitos, que els corazoncitos Aquests sí que són pegatines. ens agraden molt. Després del que hem fet... Ai, aquests són molt macos, aquest ros va tot el d'allò. Aquests posarem, com és Good Vibes, agafarem... Good aquest, Vibes, li podem fer un... amb la cosa aquesta de que roda Sí, i ho faig més aquí amb el... sí, ara... sí. més curt. Però ara farem aquest. Jo el que faré és tallar les caretes aquí. Ah, Sí, home, perquè aquest és molt maco. Aquest, si li poses el repujado, aquest no es veurà res. pues el repujado. Aquest ja ve repujado de casa, diguéssim. Te ves repujado de Sí, casa. Sí, aquest ve repujado de casa. Amb la qual posarem aquí tots els emojis aquests. Jo agafo els que estan sencers, però igual per una altra cosa o si tens una altra idea, doncs te serveix a nosaltres. Vente repujado. És que no sé, si algú sap com es diu en català, de veritat, vull dir, la meva ignorància Repujat. és total i absoluta. Bueno, que també podríem agafar i posar en el Google Translator. Després sí, però és que Google Translator a vegades et tradueix unes coses que dius, això és impossible, això no hi ha... Això tu has tret tu de la màniga. Bueno, però queda divertit. Sí, sobretot quan parles amb un estranger i l'estranger em mira amb aquella cara com de perdone. Perdóneme usted, en tallo una més i ja està, Vale. Pues l'apago i després continuem. Perquè el que farà és enganxar i ja està. I després continuarem amb més coses. Avisa que estava fent jo aquí el panoli i es anava a posar a fer aquí això. Mira, ara hem enganxat aquests emojis així de paper i ara amb aquest, que és d'estèncil, anem a fer, no sé si es veurà gaire perquè tot és verd, però és perquè contrasti amb el lila. I aquí agafem, li fem tot el somriure aquí en el... I mira, veus, aquests li van a la mida perfectament perquè tu passis el llapis per aquí. Perquè està fet, pues esto, expressament. Està fet expressament. Oh! En posarem, mira, un altre per aquí, que el posarem d'un altre color. A veure, Rosa. aquí, per acá. Sí, rosa, perquè tampoc tenim tant on escollir, Vull dir, no penseu aquí que... Que això sí que dius, per exemple, d'aquesta mateixa línia així, que acaben bé i tal, si hi hagués una mica més varietat de colors, doncs estaria molt bé, la veritat. Però segur que trobem alguns. Segur que de tots els millars que tenim aquí, segur que n'hi ha un que ens va bé. Oh! Ara què vas a fer? A veure, ara el que faré serà, agafaré un paper que estigui bastant llis... I fas el repujado. I faig el repujado. Vale, doncs mentre busques, paro. Para. Vale. Vale, mira, jo Però enséñame el repujado. només
vull fer el cor. Aleshores, jo he tallat aquí expressament que tapi el cor. Ai, sempre faig sí, així. Del positiu cap al negatiu, tanco. Aquí on posa la fletxeta és on l'he d'entrar. I ara ve aquell moment on un... Ara. Entre que li dono al revés i que això costa una barbaritat. Vinga! Ara, obro... Mira. Queda superbé. El podria inclús acabar de decorar, si volgués, amb una mica de pintar. Ara el que jo faré és retallar-lo una mica més. Que quedi bonic. I l'enganxaré també. Doncs aquí ho tenim, ja estaria. Mira, fem zoom automàtic. Fem zoom. Ha posat aquí el brillo aquest, he posat brillos, ha posat pintat. Brillos, cors, paraules d'aquestes de good vibes i coses d'aquestes, tothom molt somrient, tothom molt maco, molt fantàstic, molt americà, però que ho podeu fer com us vingui de gust i com tingueu ganes, que també està molt bé, també fer així en plan positiu, però bueno, a vegades... No, que si en positiu està bé, el que passa que és el voler fer veure que tot està bé quan no, o que tot és amor i carinyo i felicitat i no sé què, i hi ha gent que no et cau bé, no em caus bé i ja està, i tampoc passa res. Ja en parlarem d'això un altre dia. Ja està. Abans de marxar, Què? Aurora, Què? anem a dir una cosa molt important. Què? Doneu-li like. Subscriviu-vos al canal, per favor, sisplau, si encara no ho heu fet. Compartiu aquest vídeo per tot arreu, deixeu comentaris de les coses que us agraden, que no us agraden, i sobretot, un clap. Doneu-li clap, que això ens ajuda molt. Gràcies! Adeu! Adeu!